agafes aire i l'aguant. En Sergio s'està fent una radiografia. Com està l'Hospital Municipal de Badalona, no li donaran impresa. La informació quedarà guardada a l'ordinador. Un cop feta la placa, es digitalitza. Hemos capturado la imagen en un IP, que es el que nos va a traducir nuestro CR en pantalla aquí, para poder enviar nosotros la imagen al radiólogo que nos informará la radiografía. La radiografia s'arxiva juntament amb tot l'historial mèdic del pacient. Els metges consulten el resultat sense que li porti el mateix malalt i fins i tot poden introduir-hi el diagnòstic. Això mateix que estic fent aquí, a l'hospital, al nostre servei de radiologia, ho podem fer des de casa els metges. Si tenim un monitor amb unes característiques superiors, amb bona qualitat, doncs podem fer tant l'informe com accedir a l'agenda i també penjar-ho dins de la història clínica. Inclús podem consultar la història clínica del pacient des de casa. Un estudi demostra que la meitat dels hospitals catalans fan servir alguna de les aplicacions de la telemedicina. Principalment s'aplica en el terreny de les radiografies, però també s'usa per la dermatologia i per als malalts cardíacs. Aquests serveis fan la vida més fàcil al pacient i els treu responsabilitat. A ell li faciliten la vida, no ha d'esperar que li donin la placa, sinó que sap que quan torna a anar a veure l'especialista o allà on sigui, allà quan calgui, aquell metge amb el seu ordinador, que el té allà, l'utilitza, veu que el metge fa servir l'ordinador, això li genera més confiança al pacient i d'aquesta manera també veu que no s'ha de preocupar la placa, la seva imatge està allà, el seu informe arriba. La informació d'en Sergio es podrà consultar des de 10 centres de Badalona. S'espera que en un futur pugui fer-se des de qualsevol lloc de Barcelona i més endavant a nivell nacional. Tenemos dos caminos, es que hemos tirado por la placa, pero es que la teleradiología y todo eso...